intentaves oferir un vi de l'Empordà i ens deia que no el volíem perquè el trobàvem molt fort, no? I a poc doncs, aquesta percepció ha anat canviant i la gent, el consumidor ja percep, la gent de fora sobretot percep els vins d'aquí com a vins de qualitat i vins fàcils de beure. Hi ha vins per tots els gustos i butxaques. Vins i licors Grau serveix de termòmetre de l'evolució sostinguda dels vins catalans. D'aquest distribuïdor gegant de Palafrugell en surten 18 milions d'ampolles cada any. Com molts hotels, restaurants i comerços de la zona, han posat els vins locals en primera fila. Gràcies a aquesta complicitat de l'entorn gastronòmic, el 40% del vi empordanès es ven a les comarques gironines. Quan ve un consumidor aquí i vol un tipus de vi, no sap massa bé el que busca, intentem assessorar-lo que provi un vi d'aquí de la zona, un vi local. No només perquè sigui d'aquí, sinó per la qualitat intrínseca que té el vi.